és veritat que hi ha una certa, si m'ho permet, discriminació en les mesures que nosaltres hem adoptat, però també és veritat que quan vostè empíricament observa les dades d'especulacions o d'adquisicions de béns immobles, concerneix molt més empreses estrangeres, empreses que venen de la mà de la inversió estrangera que no pas empreses nacionals. I per tant, d'alguna manera, nosaltres, adoptant les mesures que hem adoptat, també hem anat a atacar l'arrel del problema. M'entén el que li vull dir? I després, jo sí que penso que no és el mateix permetre que puguin fer un negoci aquelles persones o aquelles societats que tenen un arrelament, que no tenen per què ser andorrans, vull dir, al final estem parlant de residents i andorrans, i en aquest sentit sí que no hi ha discriminació, que tenen un arrelament al nostre país, que tributen al nostre país, que en certa manera contribueixen a la prosperitat econòmica i social del nostre país, que aquelles empreses, persones o societats que utilitzen, diguem, el nostre país com si fos la cova d'Alibaba.